Durant aquests últims 25 anys, TV3 i el Canal 33 han contribuït a mantenir la presència de la llengua catalana en moltes llars de la Catalunya Nord. També s'han convertit en una eina pedagògica i lúdica complementària per a l'ensenyament del català. Recomanem a les famílies que, com més possible, posin televisió catalana perquè la mainada senti que el català no és només la bressola, sinó que hi ha altres coses a l'exterior que funcionen en català. El problema és que si ningú no hi fa res, al novembre del 2011, data de l'apagada analògica a França, TV3 no es podrà sintonitzar més d'aquesta banda de l'Albera. Per evitar-ho, institucions i polítics de la Catalunya Nord han interpel·lat el govern francès. La resposta és de dir que tenim de tenir un tractat internacional entre París i Madrid perquè poguéssim rebre TV3 en digital. Una solució que el moviment associatiu nord-català es mira amb recel. Tenim por que aquell acord franco-espanyol contempli força les televisions espanyoles i franceses i no catalanes. Per això, diverses entitats agrupades en un col·lectiu han començat una recollida de cartes adreçades al conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, Joan Manuel Tresserras, per reclamar la TDT catalana ja. Per Catalunya TV3, al Soler.